Bon dia. En aquest tutorial veurem com sol·licitar la targeta sanitària europea. Aquesta ens permet rebre prestacions sanitàries en els estats membres de la Unió Europea. Podem sol·licitar-la online per diferents vies, sempre i quan tinguem registrada la nostra direcció de manera correcta a la Seguretat Social. Una opció és sense certificat i altres opcions és amb certificat o per via SMS. En aquest segon cas, els certificats disponibles són clave permanent, clave PIN, DNI electrònic i certificat digital. També es pot sol·licitar per via SMS, però hem de tenir registrat el nostre número de telèfon a la Seguretat Social. En aquestes últimes vies l'únic que canvia és el mode d'accés, però tots porten a la mateixa pàgina, al nostre perfil de la Seguretat Social, des del qual podrem sol·licitar la targeta. En el present exemple accedirem per via de clave PIN. Per poder accedir hem d'anar a la pàgina oficial de la Seguretat Social. En aquest cas, si posem sol·licitar targeta sanitària europea, TSE, ja ens apareix directament la pàgina directa. Quan accedim a aquesta pàgina, haurem de baixar cap a baix i fer un clic a Sol·licitud i renovació. En aquest cas, farem un clic a Targeta sanitària europea amb certificat digital o targeta sanitària europea amb SMS. Una vegada estem aquí, baixem cap a baix la pàgina i farem un clic a Obtenir accés. I ens donarà les diferents vies per poder accedir o identificar-nos amb certificats. En aquest cas, com hem comentat, nosaltres accedirim des de clave PIN. A l'hora d'accedir en clave PIN ens demanarà el nostre DNI, la data de caducitat d'aquest i mitjançant el nostre telèfon mòbil haurem d'accedir a l'aplicació de clave perquè ens arribi la clau corresponent. Una vegada tenim la clau, l'introduïm i accedirem al nostre perfil de la Seguretat Social. En aquest cas, com el que ens interessa és baixar cap a baix i farem un clic a Sol·licitar targeta. I ja tindríem la nostra targeta sanitària europea sol·licitada. Des d'aquí ens podem descarregar un certificat provisional de la targeta sanitària per si la necessitem abans de que ens arribi al nostre domicili. Com hem vist, a l'hora d'entrar amb el certificat és un tràmit relativament simple, ja que només hem de fer un clic a sol·licitar. Ho podem fer també, com hem comentat, sense certificat, però hauríem d'omplir totes les nostres dades, o per via SMS, certificat digital, DNI electrònic o clave permanent.